Torre Gabriel Folquer, carrer d'Arcadi Balaguer, 106. Es tracta d'una construcció de 5 nivells que fa un total de 17 metres d'alçada i 7 metres de llarg, amb murs d'1 metre d'ample. Torre de planta quadrada. Està realitzada amb maçoneria de blocs grans de pedra calcària. A les cantonades presenta carreus ben treballats de pedra de marès rogenca, probablement procedent de Begues. Del mateix material es van fer la porta, les finestres i els matacans. Els merlets que la coronen van ser afegits a mitjans del segle XX. La torre complementava la masia denominada Can Queco o Can Ballester, que va ser enderrocada cap a l'any 1963. Sabem el nom de qui va erigir aquesta torre gràcies a una inscripció que es conserva molt bé, situada a la façana de ponent, en la qual s'indica que la construcció va tenir lloc al 1560. Costa Barcelona, Diputació de Barcelona, Ajuntament de Castelldefels. Castelldefels, Costa Barcelona.